El dia 22 de maig anem a Madrid, que ens han convidat específicament a la plataforma Riudaura Junts. Anem uns representants de Riudaura, venen també representants de la PAF Catalunya, venen de Castelló, de Quartango, també venen de Teruel, i anem a exposar el que hem estat fent, quines estratègies estem seguint, i bueno, explicar-los una mica el que volem fer, quin és el nostre objectiu, i a dir-los que no ens rendirem, que encara que hagin tret els permisos que han donat i tal, doncs que nosaltres continuem la nostra lluita i que si cal arribarem a Europa, que ja hi estem treballant també i ens estan fent cas. Vale. Ara que dius això, que esteu treballant a Europa, avui s'ha visitat la eurodiputada del PSC, Maria Badia. Maria Badia, què heu xerrat amb ella, en què han quedat, quines perspectives té ella amb Europa? La Maria Badia ens ha explicat una miqueta com està ara el tema d'Europa amb la crisi, hem parlat força de la crisi, però també hem parlat del fracking. Amb ella ja havíem tingut altres contactes perquè ens han presentat preguntes parlamentàries juntament amb altres eurodiputats com en Raül Romeva, l'Ubiols i forces més. I hem estat parlant de cosetes que passaran. La setmana que ve es fa un debat i votació sobre energia, llavors ens ha demanat que li passem preguntes que nosaltres ens poguessin interessar que sortissin i que es debatessin i votessin. I bueno, hem estat parlant d'això, hem estat parlant de com es tracten aquests problemes a Europa i quin cas ha de fer o hauria de fer Espanya en el cas de que Europa fes una normativa, que és el que estem buscant, fes una normativa sèria en contra del fracking. Europa no ho pot prohibir perquè cada país té potestat per dir de quina manera aconsegueix la seva energia, però sí, mitjançant les lleis de medi ambient i de precaució, haurien de tindre una llei molt més clara. Les preguntes parlamentàries es presenten a Brussel·les i el de les preguntetes aquestes que ens ha demanat per al debat de la setmana que ve és un ple que es fa a Estrasburg. Però bueno, serien del tipus, tenen en compte de que el fracking es vol fer a zones molt poblades, tenen en compte de que la terra és el futur dels nostres nets, tenen en compte de que es tiren al terra i en l'aire molts productes químics que ni les empreses ens diuen quins seran. Són preguntes molt senzilletes, però que és molt important que tinguin en compte. Bé, bueno, esclar, l'objectiu de moment és aturar el fracking, però el que portem darrere i també demanem a dins del nostre manifest és que hem d'optar per un model energètic nou, energies renovables, perquè si no volem fracking, no volem gas, no volem petroli, clar, necessitem alguna altra cosa, és lògic. I si busquem això, no? Doncs que tot en general, parlar del medi ambient en general, però sí que mirem altres zones el que està passant, no? Com que Amèrica ja comença a ser una miqueta veteran en aquest tema i ja es veu que és un país que està tinguent molts problemes i és un lloc on mirar que no és tan positiu això del fracking. La retirada del permís, bueno, és positiu, molt positiu, però és una coseta més... És una coseta més, no? És una pedra més que l'hem saltat i l'hem superat. Però ens queda molt per fer, perquè pot vindre una altra empresa darrere i fer-ho molt més bé, que tampoc és molt difícil fer-ho més bé que Teredo Oils, i començar de nou amb una altra proposta d'investigació. Per tant, el que hem d'aconseguir és que es prohibeixi.